I ara els contarem una història amb final feliç. En l'any 2019 va néixer a Bioparc Fuengirola Gibril, un ximpancé amb una valuosa càrrega genètica i que va ser rebutjat per sa mare. Ahí estem veient-lo en imatges, Joan. És una monada. Totalment, totalment. El cas és que després de 15 mesos de treballs coordinats entre Bioparc Fuengirola i Bioparc València, este ximpancé ja té una mare adoptiva. I Sandra Carabuig, que està en directe a Bioparc, molt bona vesprada, ens conta més detalls d'esta bonica història, Sandra, perquè és que Gibril és que és una monada. Sí, i tant, mai millor dit. Mireu, ens ha regalat unes imatges espectaculars, Gibril, d'acord? I Eva, i la seva mare adoptiva. Ese joc que tenen entre els dos, bé, impressionant, companys. I bé, ho heu comentat, la mare de Gibril el va rebutjar perquè, me ho estava contant Pepa, perquè hi ha una història molt bonica darrere, el va rebutjar perquè va ser sotmesa a un maltractament psicològic, podíem dir, la utilitzaven en un circ per a fer fotografies i, per tant, ella no va acceptar a Gibril. Sí, en canvi, Eva. I curiós. Sí, perquè a la seva mare, a Kika, la varen agarrar de la selva directament, de xicoteta, mataren a sa mare i, clar, no va tindre l'oportunitat de veure criar. Sin embargo, Eva sí que va veure criar als seus germans i sí que ha tingut ixe interès i, bueno, ha sigut la sorpresa més meravellosa de que ha sigut la mare adoptiva. Exacte. Ara estem veient en les imatges, Eva està ara agitada, no? La veiem darrere del mascle i està tot el temps... Bé, la seva atenció és Gibril. Així tenim part de l'equip que ha treballat durant aquests mesos per aconseguir aquesta reintroducció, que no és gens fàcil, Mapi. Para nada, bueno, ha sido muy largo, ha sido más de un año de proceso en el que lo más importante para nosotros era que no cogiera una impronta con el ser humano y fuera un chimpancé cuanto antes, y cada paso era más difícil. Conseguir que Eva lo adoptara fue crucial para poder empezar a desarrollar sus comportamientos naturales y a partir de ahí, uno a uno, con todos ellos, hasta que la aceptaron. Pero ha sido bastante duro, aunque al final un gran éxito y una gran satisfacción del equipo. Exacte. Sí, Joana. Sandra, estem veient imatges així en pantalla de tot aquest procés en el que tant els membres de Bioparc Fuengirola com els de Bioparc València treballaren en els primers mesos de vida d'este ximpancé, sobretot per donar-li el biberó, però una cosa que han dit i ens agradaria ressenyar és que no volen que tinguin cap contacte més amb cap ésser humà perquè volen reinsertar-los totalment i que visquen amb total naturalitat amb els seus. I és per això que han fet una gran tasca, sobretot per deshumanitzar-lo, que no acabarà agafant dependència al seu cuidador. Exacte. Això és l'objectiu principal, d'acord? Durant tot aquest temps, 24 hores, han intentat que Gibril siga el que és un ximpancé, evitant en tot moment la humanització, que això també és difícil. Eren 24 hores de... I perdona, Mapi, fins i tot ara, quan li doneu el biberó, ho feu també dins d'unes pautes per a evitar això. Siempre dentro de un horario y siempre manteniendo, sí, lo mismo que hacíamos cuando estábamos con él, lo mantenemos ahora con el grupo. També com treballàveu amb les camisetes? Què fèieu també? Al principio intentábamos llevar unas camisetas donde él pudiera tener un agarre y así cogiera fuerza en sus extremidades y intentábamos simular lo que sería la carga de una madre de manera natural, porque nosotros vamos erguidos, ellos no. Important dir-vos que van plorar, és a dir, quan van veure que finalment era acceptat per esta família de ximpancés, va ser molt emocionant, Pepa. La veritat és que van haver llàgrimes de felicitat, perquè és un èxit i una esperança, perquè hem de recordar que Gibril és una espècie, una subespècie amenaçada. Està críticament amenaçada d'extinció esta subespècie Laverus de ximpancés i el repte era ixe, o sigui, era trobar ixe futur per a la subespècie. Això s'anomena conservació ex situ, que la fem així en Bioparc, en Fuengirola i en València, i també això és fonamental, perquè allí en Àfrica també n'hi ha que fer conservació, la conservació in situ, i en este cas a través de la Fundació en l'Institut Jane Goodall també estem intentant salvar a esta subespècie de ximpancés. Mira, mira, Gibril està a punt de pujar a la pedra. A veure, és prou atrevit, eh? Des que estic aquí així... A veure, mireu-lo allà al fons. El veieu, Joan, Sònia? Mireu, mireu com està per ahir. Jo crec que ara igual puja per ahir. I també veiem altra cria, xicoteta, que és Coco, que és el seu cosí, que els dos porten ahí una rivalitat important. Bueno, pues imagina't, Coco, que té 2 anys, i Gibril, que té 1 anyet,
Bueno, també hem de dir que per a Coco pues, jo crec que ha sigut una sorpresa impressionant pues, de repente tindre pues, un cosinet, un xicotet per a poder estar en ell, no? És a dir, al remat, per a tot el que ha sigut l'estabilitat del grup, pues, Gibril també ha sigut un regal en aquest sentit. Bé, jo crec que podem acomiadar amb aquesta imatge que mireu que estan regalant-nos ara aquesta família de ximpancés així. Meravellós, companys, acomiadem.